Well, I am ninja, he is ninja, she is ninja too. I am ninja, we are ninja, and I believe that you are ninja too. El ninja diu, amunt els damnats de la terra. Amunt els qui pateixen fam. Els proletaris criden guerra. Tot el món és de guerra un clan. Feliç 1 de maig a tothom. Avui estic aquí per fer una digna reclamació en nom de l'Eusini Malí. Unió Sindical de Ninjas Marxistes Leninistes, el tema està cardat, tios. La majoria de nosaltres ens hem hagut de parir autònoms perquè les empreses prefereixen no haver-nos de pagar nòmina. Ja ens truquen quan necessiten els nostres serveis. Fins fa molt poc, la nostra lluita se centrava en aconseguir un conveni col·lectiu, que ens paguessin el plus de nocturnitat i que se'ns donés la categoria de tècnics i no d'auxiliars. Estic d'acord que un enverinament o causades perfectes en una propietat és una tasca que pot dur a terme un aprenent, però el llançament d'estrelles ninja, l'ús de la katana o els nunchakus requereixen una formació que a vegades no és gens valorada. La mala formació dels ninjas de les subcontrates i la seva falta d'experiència han fet créixer de manera espectacular el terrorisme patronal. Extremitats tallades, ulls a prendre pel cul, enverinaments a mig fer. Un desastre. Ara em podria posar a parlar de la situació dels companys autònoms, però avui passo de fer-me l'orakiri. Vinga! Salut!